notícies, eh? Pere, moltíssimes gràcies. No, gràcies a tu, eh? Gira't, estàs bé? Estàs ben aixuradet? Vinga, vaig passar, eh? Vinga, aixuradet. Ho demostro, mira. Adéu. Fins d'aquí una estoneta. José Ramón Ubieto, bon dia i moltíssimes gràcies per venir. Bon dia. Sàpiga, mira, ho explicaré i seré molt transparent amb els espectadors, amb els de la taula i amb el psicòleg clínic que ens acompanya. Ahir, quan vam veure que no canviàvem de fase, no?, i vam acabar el programa, vam fer la reunió de l'endemà, van sortir tants temes de... I ara la gent que farà per Nadal, una part de la redacció dient... Però escolta'm, però si és igual, si ja sabem què hem de fer per Nadal, res, no? Què més ens han de dir perquè entenguem que no hem de fer res? Però una part dient, no, home, però escolta'm, però clar, la família, i com li dic que no a la meva mare, o com li dic que no a la meva sogra, i vam arribar a la conclusió de dir, demà necessitem un psicòleg a taula, per tant, farem teràpia col·lectiva que esperem que també els serveixi a vostès, els que ens veuen des de casa. Vam sortir al carrer i vam preguntar primer això. Escolta, amb aquesta situació d'incertesa que fa tant temps que dura, que a més ara s'ajunta en una època on les relacions humanes es fan més estretes, no? És l'època de la retrobada per antonomàsia, no? El Nadal, en un moment de pandèmia, amb unes normes que ja ho sabem que hem de fer, que és fer menys, però en canvi volem que ens diguin fins l'últim detall de quin color hem de portar els mitjons el dia de Nadal per reunir-los amb els familiars. Això està estressant a la gent? Això és el que ens van dir al carrer. Costa una mica. Costa una mica perquè som més de 10. Si ens avenim que no s'enfaden, tindré el meu fill per Nadal i la meva filla per Sant Esteve. I que després n'hi ha uns que tenen molta por, uns altres que no tanta. Sempre normalment vas a casa dels pares, que són gent més de risc, i encara no sabem què farem. Uns ho farien tot com sempre, uns altres diuen cadascú a casa seva i llavors n'hem de posar d'acord. Discussió, no? Valoració. I al final ja ho hem decidit. I què han decidit? Hem decidit que hi haurà dos grups, un de dos germans, que són 4 i 4, i que es mantindran totes les festes a 6. I un altre, que són l'altra filla, que són 4, i els avis, que ens mantindrem totes les festes a 6. Nosotros lo tenemos claro. Vamos a respetar lo que digan, porque no hay otra, pero no, de acuerdo no estamos, pero tenemos que hacerlo. Es la ley y lo que manda, pero nosotros somos 9 hermanos. M'ho donen tot solucionat. Primer volia anar amb 5 fills, jo un dia a cada casa. I la meva filla petita diu no, no perquè no estàs a casa amb ells. I llavors aniré a casa de la meva filla. La meva filla gran, que és molt... és executiva pura, ha fet 4 grups. I llavors jo tinc 8 nets i 2 bisnets. Aquests no sé com ho farem, perquè som 10. No, els meus fills se'n van a esquiar i jo em quedo a casa, i la mar de feliç. Clar, és el que hi ha, perquè si venen tots a casa no pot ser, i si anem al restaurant pitjor. I llavors el Nadal és cada dia, es pot celebrar. Quan acabi la pandèmia celebrarem tots, i no hi ha cap problema. Casa meva no, casa meva tots som demòcrates totalment, que, bueno, en plan de risa, no?, de que... El que jo dic es fa i s'ha acabat. Bueno, pues que dintre del que es puguem fer, pues aquest any no serem tots. Ai, gràcies a la generositat de la gent, que quan li vas a preguntar les coses és tan sincera. José Ramón Ubieto, és normal que es generin conflictes aquests dies i com els hem de gestionar? Bueno, lo que es normal es que la gente en estos momentos esté, por un lado, muy inquieta, muy confusa, porque es verdad que cada día vamos descubriendo nuevas situaciones y luego, como tú decías, llueve sobre mojado, ¿no? No es el problema, no es que sean unas navidades distintas, es que llevamos 9 meses de restricciones, de pérdidas, 46.000 fallecidos, un montón de gente en el paro, muchos abrazos, muchas fiestas, muchos encuentros que nos han hecho. Entonces, la acumulación de toda esa incertidumbre hace que en estas navidades se junte, digamos, la esperanza que siempre tienen las Navidades de que alguien vuelve a casa, ¿no?, que renace, digamos, un poco lo nuevo, es lo que ahora está... Pero bueno, la buena noticia es que parece que las familias van a empezar a organizarse mejor, ¿no? Sí, digamos, com a mínim els que vam entrevistar. ¿Eh? Per què ens costa tant renunciar? És a dir, ahir, jo insisteixo, ahir la responsable de Salut de la Unió Europea va donar una dada demolidora. Cada 17 segons es mor una persona a Europa per Covid. Què és el que no entenem d'aquesta situació? Però, en canvi, hi ha com una cosa atàvica, gairebé, no?, suposo, ancestral, visceral, de budells amb el Nadal, no?, i amb la dificultat d'haver-hi de renunciar. Per què?
Bueno, tampoco hay que sobrevalorarlo. Hay muchas personas que las Navidades se van a estar más tranquilas. Igual que cuando hubo el confinamiento, en realidad al principio todo el mundo estuvo mejor porque se paró un poco esa cosa hiperactiva que todos tenemos. También para las Navidades hay muchas personas que lo van a notar como un alivio, ¿no? Que sean más discretas. No solo las que tienen problemas, digamos, porque les recuerdan cosas dramáticas, sino también mucha gente que tolera las Navidades. O sea que yo creo que la buena noticia es que quizá estas Navidades también nos ayuden un poco a reinventar, ¿no? Y a buscar otras formas, ¿no? Hay que sacar, digamos, partido de las situaciones de crisis, ¿no? Lo atávico aquí, básicamente, es que lo familiar es algo realmente, digamos, que reúne muchas emociones que llevamos durante toda la vida. Es decir, la familia te acompaña, digamos, por muy lejos que estés, ¿no? Entonces, esos reencuentros, que no solo son reencuentros alegres, también hay muchos aspectos a veces comprometidos en esos reencuentros, ¿no? Pero es verdad que hay algo, digamos, del volver al hogar, del volver a la casa, ¿no? De volver, digamos, a los orígenes, que es muy presente. Sí. Clar, després, és a dir, és un tema amb el que podem gairebé riure o no, perquè una cosa és dir com ho faig per no fer enfadar el sogre, perquè ara li haig de dir que crec que no podem anar junts, i l'altra és gent que està sola, gent que està sola durant tot l'any, que potser Nadal era un moment, no?, d'aquesta trobada, i que ara no ho podrà, no ho podrà fer, no? Vull dir que al costat de situacions anecdòtiques pot haver situacions dramàtiques. Sí, la soledad no deseada en nuestro mundo es una situación muy dramática, ¿no? Pensemos que hay un porcentaje muy elevado de hogares unipersonales en las grandes ciudades, ¿no? Mucha gente que vive sola, y buena parte de esa gente que vive sola son personas mayores. Yo mismo atiendo a muchas personas, algunas que han quedado viudas, ¿no?, por la COVID, y algunas personas me lo dicen claramente, dice, si no me llamase usted no tendría ningún contacto, ¿no? Es decir, que hay situaciones verdaderamente dramáticas ahora mismo, antes de las Navidades, y las Navidades, por todo lo que evocan y todo lo que recuerdan, es verdad, es un momento, digamos, difícil, ¿no? Pero, bueno, yo creo que también hay iniciativas en ese sentido, de voluntariado, de programas, digamos, de ayuda, ¿no?, hacia estas personas. O sea, que yo creo que, en fin, podemos también pensar algunas soluciones para eso. Clar, hem vist alguna persona que deia, escolta'm, no passa res, ja ho farem al febrer. Però, en general, per què ens costa una mica, no? És a dir, és una actitud que podríem prendre tots col·lectivament, no? De dir, escolta'm, no cal que ens emboliquem amb les bombolles, ja farem. Bueno, hay un asunto importante, ¿no?, con la pandemia, y es que nos cuesta pensar que esto no es un paréntesis, ¿no? Es decir, la idea que nos hemos ido haciendo con la pandemia es que esto era un paréntesis, es decir, en nuestras vidas, ¿no? Como cuando uno escribe algo, hace un paréntesis y luego vuelve, digamos, al relato, ¿no? Y lo que nos cuesta es aceptar esto, ¿no? Y aceptar esto quiere decir asumir que hay una cierta disrupción, es decir, que las cosas no volverán al punto anterior, ¿no? Entonces, pensar que es un paréntesis evoca siempre la nostalgia, es el intento de que esto volverá a como estaba. Y además también la tentación de que alguien nos salvará sin que hagamos nada, ¿no? Sea la vacuna, sea la tecnología, ¿no? Eso es una resistencia lógica, ¿eh?, a no aceptar el acontecimiento traumático, porque es algo que está cambiando y cambiará más todas nuestras vidas, ¿no? No sé si vosaltres teniu alguna experiència personal ja d'aquests dies, ¿eh?, sobre aquest tema, i si us heu hagut de, bueno, no de barallar, però potser de discutir una mica a casa, ¿no?, per fer entendre que les coses no poden ser com qualsevol Nadal. Jo, experiència no, però destacaria, a mi m'agrada molt aquesta frase que ha dit aquesta senyora de el Nadal és cada dia, no? Potser si ens féssim nostra aquesta idea del Nadal és cada dia, intentem, no?, que això, bueno, veure els nostres éssers estimats, doncs potser no ho hem de concentrar com ho fem cada any en uns dies, sinó que ho podem anar dosificant una mica en el temps. I en aquest sentit, jo recomanaria un article que ahir va escriure la Neus Tomàs al Diario, que es titulava Ustedes que pueden no celebren la Navidad. Una mica amb la idea d'allò que podem demostrar més estima cap a les persones que ens estimem és no veure-les precisament ara. I, per tant, intentar fer l'esforç que, com ens estimem tant aquestes persones,
de que intentem doncs, tirar una mica una mirada més endavant, no? I de dir, bueno, no ha de ser, no serà com els altres Nadals, però pel fet de que estem en una situació excepcional, doncs ens podem continuar estimant de manera diferent, no? com ho hem fet, com ho hem fet altres Nadals, no? Jo recomano aquest article, eh? Crec que és molt clar d'aquest esforç que hauríem d'intentar fer. I aquí sí que jo crec que hi ha hagut una bombolla nadalística que han inflat tant mitjans de comunicació com polítics. O sigui, crec que estem tan obsessionats amb el salvar el Nadal, en part també perquè ens l'han imbuït. O sigui, bueno, podràs estar 6, podràs estar 10. Ei, és que jo no pensava fer res per Nadal. Ara m'obligues a fer alguna cosa per Nadal, no? Jo crec que aquí també els factors externs també han pressionat a que haguem de pensar de quina manera celebrarem el Nadal. Potser, clar, l'altra cosa, José Ramon, és com fem enfadar les nostres famílies? És a dir, per què ens costa tant dir, escolti'm, no, és que jo he decidit que no faig Nadal, no? És a dir, i que això se'ns respecti. A vegades ens fa com, no?, angúnia de dir, he pres una decisió, però ara quedaré malament, ara no m'entendran, ara m'hauré de barallar amb un germà o una germana. Això tenim alguna manera de gestionar-ho? Bueno, una manera fácil y clara, seguro que no, porque cada familia, digamos, tiene sus reglas y sus respetos sobre eso, ¿no? Pero bueno, como decía ahora Gemma, hay una cierta idealización también, ¿no? Todos colaboramos en la idealización de la Navidad y también los medios de comunicación y, por supuesto, el marketing. Hay que decir que la Navidad es también un gran momento para las ventas, ¿no? Entonces, desidealizar la Navidad no hay que tomarlo como una pérdida. Yo creo que más bien será una buena ocasión de poner límite a algunos excesos que la Navidad siempre introduce, tanto a nivel de los encuentros como incluso de los regalos. O sea que yo creo que es una ocasión, me parece, que habría que tomar, digamos, como una oportunidad. Y después tenemos también algunas ventajas que, ¿por qué no?, hay que usarlas, ¿no? Se puede optimizar lo digital. Yo tengo pacientes que explican que ellos comen todos los días con su hijo, que a lo mejor trabaja o está estudiando en Berlín, y se ponen a comer con él, ¿no? Y se ponen ahí el iPad, es decir, que hay muchas fórmulas, digamos, para seguir los encuentros. Yo creo que la clave está en no renunciar a la celebración y a los encuentros, pero hacerlo bajo una forma que quite un poco ese peso que tú decías ahora, ¿no? Esa cosa pesada que a veces tiene el asunto familiar, ¿no? No sé. Potser que la sensació que jo tinc, i perquè ara, clar, fas tertúlia sobre el Nadal, quan surts del col, el tema estrella és què faràs per Nadal. La sensació que tinc és que hi ha dues formes d'entomar aquest tema i que té molt a veure amb si has tingut un cas pròxim o no de coronavirus greu o fins i tot una persona que se t'ha mort, no? O sigui, la gent que, per sort, tot i que tots cada cop tenim algun més proper, no? Si no és un familiar, és el veí o la persona que coneixes de sempre, no? I algú que encara té la sort que no li ha tocat. Fem una cosa, fem un parèntesi, perquè no acabem el tema, però era una notícia de la qual n'estàvem pendents, que és aquest Tribunal Suprem que ha retirat el tercer grau als 9 presos, per tant, a tots independentistes del procés. Marta,